3.6. Biomimetisme. Disseny per deducció de la natura. Bé, ens hem preguntat mai com podríem arribar a crear sistemes que simplement funcionen sols i amb una eficiència que fa fredat? Doncs la resposta potser no la trobarem en un laboratori superavançat, sinó molt més a prop, just a fora de casa. En aquesta revisió explorarem precisament això, com podem deduir planos de disseny directament de la natura. Aquesta és la gran pregunta, oi? Com dissenyem sistemes que no només funcionin, sinó que es mantinguin sols, s'autoregulin. Vaja, que fins i tot creixin sense que hi haguem d'estar sobre constantment. Pot semblar una fita gairebé impossible, però és que la natura ho fa cada dia, sense esforç d'aparent. I aquí, just aquí, hi ha la clau de tot plegat. No es tracta d'inventar la sopa d'all, Més aviat es tracta d'observar. D'observar amb molta atenció i d'aplicar, amb cura, les leccions que els ecosistemes naturals porten milions d'anys ensenyant-nos. Molt bé, doncs, per on comencem a observar? Anem a fixar-nos en un dels sistemes més complexos i alhora més forts del planeta, el bosc. Aquest serà el nostre model. Aquesta manera de fer-te un nom, sabeu? Es diu biomimètica i conta que no va només de copiar la forma d'una fulla, ja està. Va molt més enllà. Es tracta d'entendre els principis que hi ha al darrere. Un exemple clàssic són els trens bala del Japó. Es van inspirar en el bec d'un blauet d'un ocell per ser més silenciosos. Doncs nosaltres farem el mateix, però amb preguntes més grans. Com gestiona l'energia un ecosistema sencer? Com fa per reciclar-ho tot, absolutament tot? D'acord. Per entendre aquest plano del bosc, l'hem de mirar des de dues perspectives clau. Primer, la seva estructura, les seves capes físiques, i segon, com evoluciona amb el pas del temps. Comencem per l'espai. Un bosc no és només un grapat d'arbres, ni de bon tros. És com un edifici de diversos pisos. A dalt de tot, la coberta, els arbres més alts que s'emporten gairebé tot el sol. A sota, un altre nivell d'arbres, el sotabosc. Després, els arbustos i les mates. Entremig, les enfiladisses que ho connecten tot com si fossin escales. I a baix de tot, a la planta baixa, les herbes i les plantes que cobreixen el terra. Però, no ens oblidem del soterrani. Un sistema d'arrels espectacular, tant o més gran que tot el que veiem per sobre. I aquesta estructura ens porta directament a la segona dimensió, el temps. Penseu en aquesta frase: un bosc creix sobre un bosc caigut. És genial, ho resumeix a la perfecció. Els boscos són cicles. La mort, la descomposició, no són el final de res, són l'inici, són el combustible per una vida nova. La fusta que cau és processada pels fongs i es converteix en un sòl riquíssim, fèrtil, que alimentarà la generació que ve. Però, i com arranca aquest cicle? Sobretot si el terreny està fet malbé. Doncs aquí entren en joc les espècies pioneres. Són com les heroïnes anònimes de l'ecosistema. Plantes superresistents que, a més, moltes vegades fixen nitrogen. Això què vol dir? Doncs que agafen el nitrogen de l'aire i, bàsicament, fabriquen adob per al sòl. El seu paper és gairebé sacrificial. Preparen el terreny, creen les condicions perquè després puguin venir altres espècies i quedar-s'hi. Perfecte! Ja hem observat, ja hem après sobre les capes, sobre els cicles. Ara ve la part més emocional, la part divertida. Com agafem tot això i ho apliquem per dissenyar els nostres propis sistemes. Un cop tenim clara aquesta matriu, aquest plano base, podem començar a posar-hi les nostres peces. La idea clau és no substituir la natura, sinó integrar-nos-hi. Per exemple, podem posar arbres fruiters on hauria arbres de docer o de sotabosc. Si el sistema ja és estable, podem introduir-hi animals, com ara gallines, o plantar-hi herbes medicinals, plantes per fer cistells, el que sigui. El sistema natural passa a ser la nostra pròpia font de recursos. I una altra idea genial és que no cal que fem tota la feina nosaltres. Podem dissenyar hàbitats per atraure aliats que treballin per nosaltres. Mireu, és tan senzill com això. Construïm una petita rocalla, un munt de pedres. Això crea la casa perfecta per a les sargantanes, que es passaran el dia menjant insectes. O posem una bassa minúscula. Això atraurà granotes, que s'ocuparan dels insectes i dels llimacs quan plou o de nit. Bàsicament, estem creant un exèrcit de control de plagues, que a sobre és gratuït. Només cal donar-los una llar. I llavors, quin és el premi per fer tot aquest disseny amb tanta cura? Doncs la recompensa és un sistema que, al final, es cuida tot sol.
La diferència amb els sistemes de sempre és abismal. Penseu-hi, en un sistema convencional estem constantment ficant-hi energia. Hem de llaurar, posar adob, treure les herbes, és una lluita constant. En canvi, en un sistema dissenyat o inspirant-se en la natura, l'objectiu és que s'autoreguli. Necessita menys de tot, menys energia, menys feina i el resultat? Una diversitat molt més gran, que alhora el fa molt més fort, molt més resilient. Però els beneficis no són només pràctics, Va molt més enllà. Hi ha un canvi de mentalitat, un canvi filosòfic. Com diu la cita, el simple fet de dissenyar buscant entendre la natura ja és la recompensa. Deixes de lluitar contra el teu entorn i comences a col·laborar-hi. I això, inevitablement, porta a una manera de viure més tranquil·la, més observadora i, al final, molt més plena. I amb aquesta idea acabem, perquè, al final, no cal tenir un bosc sencer a la porta de casa per fer això. Aquesta manera de mirar, d'observar, es pot aplicar a qualsevol lloc, a un jardí, a un parc de la ciutat, fins i tot a un test del balcó. Així que aquí queda la pregunta final, per a reflexionar-hi una estona. Quines lliçons, quins plànols de disseny increïbles ens estan esperant d'allà fora, si només ens prenem un moment per parar i mirar de veritat? Wiki Radio, la